Clar, veiem els resultats d'ahir, pensava, a nivell polític pensava... La Mancomunitat d'Iniciatives pel Desenvolupament Integral del Territori, la midit, organitza per al proper dissabte, 26 de novembre, una jornada de reflexió que porta per títol Espais Industrials, Espais de Futur. Aquesta jornada té per objectiu debatre l'ús futur de les infraestructures de la indústria energètica del territori. La jornada s'iniciarà a dos quarts de cinc de la tarda a la sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant amb la inauguració a càrrec de Josep Ginesta, secretari general del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya. Tot seguit, la coordinadora de la MIDIT, Izas Kunzendegui, realitzarà la conferència Lumin Processos de Diversificació Econòmica. La jornada de debat seguirà amb diverses xerrades de personalitats del món de la física i l'arquitectura i clourà amb un espai de reflexió cap a dos quarts de vuit del vespre. Però a sobre, sota aquesta premissa, perquè generalment el tema...